Hola, què tal? Molt bona nit. Terrassa tornarà a ser punt neuràlgic del tèxtil a nivell internacional. Aquest dijous la ciutat acollirà un prestigiós congrés amb experts mundials en la innovació d'aquest sector que genera a tot Europa prop de 2 milions de llocs de treball. Us parlem de seguida d'aquest congrés, però abans altres notícies que repassem en titulars. La intensa pluja de diumenge ha fet que l'aigua s'acumulés a diversos punts de la comarca, arribant als 100 litres per metre quadrat. El telèfon d'emergència 112 ha rebut 53 trucades des de Terrassa. Més de 500 persones han participat en la 7a edició de la pedalada contra el canvi climàtic. Han reivindicat un canvi de model i avançar cap a una mobilitat més sostenible, segura i saludable. El festival TNT bat rècords d'assistència amb 3.400 espectadors. Durant 4 dies s'ha volgut apropar les noves tendències en les arts escèniques a tots els públics, oferint preus assequibles i espectacles gratuïts. L'hoquei Herba ja ha donat el tret de sortida amb la disputa de la primera jornada de Lliga a la Divisió d'Honor. La Gara s'ha col·locat líder després de guanyar 5-1 al Jolaseta en una gran segona meitat, mentre que l'Atlètic remunta davant del Júnior per imposar-se per 3-2. Menys sort li va anar les coses a la categoria femenina perquè hi ha hagut derrotes de Gara i Atlètic contra el Polo i el Club de Campo, respectivament. Un congrés internacional reunirà aquest dijous a Terrassa experts mundials de la innovació tèxtil. S'adreça a responsables de la indústria, però també de l'administració i als estudiants d'ensenyaments tèxtils. De moment hi ha 130 persones inscrites. Terrassa es convertirà aquesta setmana en un espai de trobada del sector tèxtil a nivell internacional. La celebració del Congrés Teixint el Futur amb el fil de la innovació, aquest dijous al Museu de la Ciència, aplegarà a la ciutat destacats especialistes d'Europa i dels Estats Units per parlar dels nous reptes de la innovació tèxtil, d'entre els que destaca la recerca per obtenir fibres sintètiques a partir de recursos renovables. Poques vegades podrem trobar aquí a casa nostra un congrés amb tanta gent de prestigi que ens ve de fora. Tots són gent d'un prestigi molt contrastat. El congrés s'adreça sobretot a responsables de la indústria, però també de l'administració i als estudiants d'ensenyaments tèxtils. De moment, hi ha 130 persones inscrites. Fomenta molt la cooperació industrial en un sector on la dimensió de les empreses és rellevant. Hi ha grans empreses, n'hi ha moltes de petites i n'hi ha moltíssimes més de mitjanes. El fet que puguin col·laborar entre elles dins d'una mateixa línia o dins d'una mateixa cadena de valor els hi permet engegar iniciatives i projectes que per si soles no podrien. Aquesta jornada de vessant tecnològica coincideix amb dos esdeveniments més vinculats al sector: l'Assemblea General i el Comitè Executiu d'ACTE, l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees, que presideix Terrassa des del juny de 2013, i la fira dedicada als texans Terrassa Denim Shop Art. Tenim aquesta conferència internacional que d'alguna manera la podem situar com un dels eixos principals d'aquesta setmana, que el que fa és, diguem-ne, mostrar aquest compromís de la ciutat amb el tèxtil al segle XXI. No? A Europa, el 35% de la producció tèxtil són teixits tècnics. El sector dona feina a 1.800.000 persones. La Rambla estarà tallada al trànsit des d'avui fins dilluns que ve. El motiu de la mesura és que la Rambla ha d'allotjar la primera edició del Denim Shop Art Terrassa, un certamen dedicat a la roba del texà. La Rambla d'Ègara s'ha tallat al trànsit aquest migdia. El tall serà efectiu des d'aquest dilluns 29 de setembre i s'allargarà fins dilluns 6 d'octubre durant tot el dia. El motiu de la mesura és que la Rambla ha d'allotjar la primera edició del Denim Shop Art Terrassa. La fira se celebrarà del 2 al 5 d'octubre, és a dir, de dijous a diumenge. Precisament aquest dilluns han començat les tasques del seu muntatge. En concret, el tall de trànsit afecta el tram de la Rambla d'Ègara, comprès entre el portal de Sant Roc i el carrer d'Arquímedes. Els autobusos es desvien pels carrers Arquímedes i Galileu i la resta de vehicles no poden passar pel tram que va des de la plaça del Durer fins al portal de Sant Roc. El primer diumenge de la tardor ha estat marcat per la intensitat de la pluja que hem tingut a la comarca, però sense causar incidències greus. A Terrassa s'han arribat a registrar 90 litres d'aigua per metre quadrat. Els bombers han hagut d'intervenir en petites inundacions.
La pluja de diumenge ha esgarrat alguna activitat a l'aire lliure, com aquesta visita de les Jornades Europees de Patrimoni. Ha caigut amb intensitat i, sobretot, amb molta insistència durant les hores centrals del dia. L'aigua acumulada a diversos punts de la comarca s'ha costat als 100 litres per metre quadrat. A Terrassa, al barri Plaça Catalunya Escola Industrial, han caigut 67 litres per metre quadrat en només 3 hores, de les 2 del migdia a les 5 de la tarda. A Matadepera s'han registrat 90 litres per metre quadrat, a Rubi 70 i a Cerdanyola 75. El telèfon d'emergència 112 ha rebut 53 trucades des de Terrassa. Els bombers han efectuat 32 sortides per problemes ocasionats per la pluja. S'han inundat baixos, patis, terrasses i soterranis i alguns cotxes s'han quedat embarrancats, sobretot a la part sud de la ciutat i a l'Avinguda del Vallès i als voltants del Parc Vallès, on el cinema ha patit interrupcions de llum. També s'han embussat embornals i algunes tapes del clavegram han cedit per la força de l'aigua. Hi ha hagut arbres que també s'han vist afectats i fins i tot al carrer Gabriel Querol n'ha caigut un. A Sabadell, l'aigua ha arrossegat vehicles i a la riera de Rubí, l'aigua ha arribat a nivells que han obligat a estar atent per si es desbordava. En general, però, no hi ha hagut danys materials destacables. S'espera que les pluges continuïn aquest dimarts al litoral i al prelitoral. En general, seran entre febles i moderades, encara que puntualment aniran acompanyades de tempesta. Una torre de l'empresa Tratamientos Térmicos Carreras, situada al passatge Enginyer Playà, número 38 de Sabadell, apunta com l'origen del brot de legionel·losi de les últimes setmanes. L'empresa està situada al costat de l'estació de Sabadell Estació. En principi, s'ha presentat una torre de refrigeració d'aquesta empresa. Pel que fa als afectats, encara queden 11 persones ingressades. Segons Salut, la investigació epidemiològica dels dos brots posa de manifest que estan controlats, ja que no hi ha hagut cap cas amb inici de símptomes des de fa 10 dies en el brot de Sabadell i des de fa 13 dies en el de Ripollet. El Departament de Salut recorda que la legionel·losi es transmet per inhalació d'aigua polvoritzada o aerosols i que no es transmet de persona a persona. Poc més de mig miler de persones han pedalejat aquest diumenge per una causa, la d'aconseguir una mobilitat més sostenible. Ha estat en la 7a edició de la pedalada contra el canvi climàtic. L'activitat ha durat una hora i ha recorregut els principals carrers i avingudes de la ciutat amb un itinerari d'uns 8 quilòmetres. Més de 500 persones s'han pujat a la bicicleta per reivindicar un canvi de model i avançar cap a una mobilitat més sostenible, segura i saludable. És la 7a edició de la pedalada contra el canvi climàtic que s'ha celebrat aquest diumenge a Terrassa. La pedalada, d'una hora de durada, ha recorregut els principals carrers i avingudes de la ciutat amb un itinerari d'uns 8 quilòmetres. La tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, té clar quin ha de ser el paper de les institucions per millorar la mobilitat a Terrassa. S'està aprovant, en aquests moments estem revisant el pla de mobilitat, estem aprovant també el pla de millora de la qualitat de l'aire. Ens diuen tots els números en totes les ciutats europees doncs, que s'han de reduir la contaminació. El principal causant d'aquesta contaminació és els vehicles, el transport. Per tant, és conscienciar la ciutadania de que fent servir la bicicleta, anant a peu o fent servir un transport públic, doncs entre tots farem unes ciutats més netes, més segures, més sostenibles i més saludables. Els ciclistes han agraït una jornada com aquesta per poder circular amb tranquil·litat pel centre de Terrassa, però creuen que encara hi ha feina a fer. Bueno, em sembla molt bé, em sembla que es promogui el vehicle sostenible i, bueno, i és una bona oportunitat per sortir amb la família i disfrutar d'un dia. Estan començant a haver-hi bastants puestos. Gràcies a Vall Paradís, vull dir, tenim molta llibertat per moure'ns cap amunt i cap baix de Terrassa. La Rambla també ens ajuda bastant, però bueno, els altres carrers no és tan fàcil circular per Terrassa. Em sembla molt bé perquè s'ha de donar suport a les bicicletes, hem de saber viure bicicletes amb cotxes i motos i ens hem de respectar els uns als altres. Aquesta activitat s'emmarca dins el programa de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura, que se celebra fins al dia 29 de setembre. Enguany, la campanya de sensibilització porta el lema «Fem el carrer més nostre». Crear un vincle entre la marca i el consumidor mitjançant una fragància. Així ho ha explicat avui la doctora Cristina Sala als alumnes de l'Escodi. La biòloga i dissenyadora olfativa ha donat les 7 claus per vendre més amb les olors encertades.
Seduir el client a través de les olors. Diuen els experts que la presència d'aromes agradables a la botiga pot incrementar les vendes un 30% i la preferència de compra en un 85%. La comunicació olfactiva és una nova disciplina que en pocs anys s'ha desenvolupat molt i que té com a objectiu millorar l'experiència de compra creant un vincle entre la marca i el consumidor mitjançant una fragància. La doctora en químiques, biòloga i dissenyadora olfactiva, Cristina Sala, ha impartit la darrera conferència de l'Escola Superior de Comerç i Distribució. Les 7 claus per vendre més amb les olors encertades són despertar emocions positives i records agradables, ajudar a diferenciar-nos de la competència, difondre les aromes correctament i amb la intensitat adequada incrementa la percepció de valor afegit i contribueix al benestar de les persones. Molts hem tingut l'experiència d'entrar en una botiga i dir mira quina olor fa. I no necessàriament és perquè fan màrqueting olfactiu, simplement doncs, el forn de pa fa olor de pa acabat de fer o una cafeteria que està entorrant el cafè doncs fa aquella olor que ens agrada molt. Vull dir que no necessàriament és una cosa tan supermoderna, també és una cosa una mica de tota la vida. El que passa és que ara potser ho estem fent més d'una forma més sistemàtica, potser una mica més científica i més ho fem expressament i ho fem en definitiva perquè la gent tingui una millor experiència de compra. Els experts alerten que la principal dificultat és triar l'olor adequada, la que agradi als nostres clients. Aquest perfum serà un element més de l'estratègia de comunicació de l'establiment. Per si sol no farà cap miracle, afegeix Sala. I no deixem l'escodi perquè el tinent d'alcalde i promoció econòmica i innovació, Amadeu Aguado, ha presentat la primera de les 3 sessions formatives del cicle Activa't. La iniciativa s'emmarca en un acord de col·laboració entre l'Ajuntament de Terrassa i l'escodi, l'Escola Superior de Comerç i Distribució de Terrassa. L'objectiu d'aquestes sessions és oferir formació orientada a la millora i adaptació del comerç com un dels sectors claus de l'activitat econòmica de la ciutat. La primera sessió, celebrada aquest dilluns, ha portat per títol Activa la venda, com persuadir per a vendre millor. I ha anat a càrrec d'Anna Flores. Les sessions tenen lloc a la sala d'actes del Quadrant Punt Zero, al Vapor Gran. El Mercat de la Independència vol impulsar el servei de repartiment a domicili. Per aconseguir-ho, estan col·laborant amb una empresa de missatgeria ecològica. L'objectiu és que els productes de qualitat i de proximitat arribin a les cases dels clients amb bicicletes i cotxes elèctrics. Des de fa 5 anys es pot comprar online al Mercat de la Independència i des de fa 3 s'ofereix també el servei de compra express. Els clients estan satisfets, però ara els paradistes volen impulsar-los i augmentar el nombre d'usuaris. Per aconseguir-ho, l'Associació de Concessionaris del Mercat col·labora des de l'abril en Mis amb Bis, una empresa de missatgeria ecològica. Ara es vol donar a conèixer aquest servei de repartiment que lliga amb la idea de consumir i vendre productes de proximitat i de qualitat amb l'objectiu de fer-los arribar a les llars amb un transport sostenible, bicicletes i cotxes elèctrics. El cost per l'usuari, sempre quan sigui superior a 100 euros, el cost total de la comanda que han fet és 0, i no té cap despesa. I si és inferior, són 4 euros per Terrassa i 7 euros per les urbanitzacions i els pobles del voltant. Mis amb Bis és una empresa creada fa un any per un parell d'emprenedors. El Mercat va ser el primer client que va confiar en nosaltres i vam començar a treballar amb ells, doncs duent la compra als seus clients. Ara tenen més clients i fan 10 repartiments a domicili al dia de mitjana. Entre el mercat, Fupar, fruiteries i bueno, diversos clients que tenim, uns 10 al dia ben bé. L'oficina d'atenció a l'empresa de l'Ajuntament de Terrassa va posar en contacte l'Associació de Paradistes amb els transportistes. D'aquesta manera, el mercat amplia virtualment el seu horari i facilita la compra als usuaris. El Vapor Gran ha acollit aquest cap de setmana la Fira d'Artesania i Ecologia. Tant dissabte com diumenge hi ha hagut conferències, tallers i 28 parades a peu de carrer amb productes artesans i relacionats amb l'ecologia. El Vapor Gran ha acollit durant tot aquest cap de setmana la Fira d'Artesania i Ecologia Terrassoc. Tant dissabte com diumenge hi ha hagut conferències, tallers i 28 parades a peu de carrer amb productes artesans i relacionats amb l'ecologia. Les botigues amb més èxit, les de roba, de plantes i d'alimentació.
una de les prop de 30 parades que hi ha instal·lades a la plaça Nova per la Fira d'Ecologia i Artesania aquí a Terrassa és el Forner, un comerç vingut directament des d'Arbúcies. Després de passar pel forn, a prop de 220 graus, el pa ja està llest per vendre'l al públic. Primordialment és per dinamitzar aquesta zona, però hem coincidit que amb tots els organitzadors que una fira ecològica seria pues, un punt en el que no hi ha una altra fira aquí a Terrassa, seria un punt per distingir-nos de les diferents zones de Terrassa. Llavors, per poder repetir, poder fer any rere any aquesta fira. Els comerciants cada cop aposten més per l'ecologia per tots els avantatges que se n'extreuen. Estem molt satisfets. Pensa que un cop coneixes tots els beneficis de l'alimentació ecològica o tot el relacionat, doncs per salut, per estabilitat, doncs per tot el tema ecològic, no deixa de ser el que es feia anys enrere sense productes químics ni pesticides. El bestiar té una qualitat de vida molt més bona que el bestiar que hi ha convencional. Els organitzadors ja pensen en una nova edició de cara a l'any que ve. El festival TNT es consolida com a referent de les arts escèniques a nivell estatal. La 12a edició ha estat tot un èxit, batent rècords d'assistència. Un total de 3.400 espectadors han gaudit dels 23 muntatges programats. Pel que fa als espectacles de sala, s'han superat el 91% de mitjana d'ocupació i la meitat de les funcions programades han tingut un 100% d'ocupació. A més, el festival es confirma com a fira amb gran presència de programadors, el 20% dels quals han vingut de l'estat espanyol. El festival TNT Terrassa Noves Tendències ha omplert la ciutat d'art des de dijous fins diumenge. En total s'han presentat 23 propostes escèniques, de sala i de carrer, entre les quals hi ha hagut 13 estrenes i 13 coproduccions del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. Un any més, el TNT ha volgut apropar les noves tendències en les arts escèniques a tots els públics, oferint preus assequibles i espectacles gratuïts. Una de les produccions gratuïtes ha estat la de Thank You for Dancing, dissabte a la plaça Vella, un videojoc en viu sense cap intel·ligència artificial i amb la Caputxeta Vermella com a protagonista. El mateix dissabte, l'agrupació Senyor Serrano ha presentat a la ciutat un western escènic on la realitat i les seves còpies es barregen. Nosaltres, com a espectadors, quan ens diuen un western, sempre ho associem al gènere cinematogràfic. I el que fem nosaltres aquí és un western, però fem una pel·lícula. És a dir, el que estem fent és una pel·lícula western en directe. El que estem fent és cinema en temps real. Com ho fem? Doncs a través de tot un dispositiu, que està tot, aquesta casa està plena de, diguem-ne, de diferents maquetes, de diferents escenes d'un western, i amb un sistema de videocàmeres i una gran pantalla de projecció, doncs anem explicant com aquesta pel·lícula. També han destacat propostes com les de David Espinosa, amb molt soroll per a no res, on ha qüestionat el teatre i els textos de Shakespeare amb la seva particular proposta. Yo me cuestionaba el uso de los clásicos en las artes escénicas, o las artes en general, porque para mí es algo ajeno, no me interesa demasiado, y sobre todo lo que no entiendo es por qué, me parece muy bien que se hagan y lo respeto y está muy bien, pero no entiendo por qué es la mayoría de la producción teatral. Y es algo que nos parece natural. Entonces yo me preguntaba por qué, ¿no? ¿Por qué hay esta necesidad todo el rato de escuchar las mismas historias una y otra vez? ¿Y por qué a mí no me interesan? D'aquesta manera s'acaben 4 dies d'activitat intensa a Terrassa, una ciutat que ha gaudit un any més de les últimes novetats pel que fa al món de les arts escèniques. Terrassa s'ha sumat a les Jornades Europees del Patrimoni que se celebraven aquest cap de setmana. En elles s'han fet diverses visites guiades i s'han obert les portes de museus i equipaments. A Terrassa, la nostra ciutat, destaquen l'obertura dels museus del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el Natec a la Rambla, la Casa Alegre de Sagrera, el Castell Cartoixa de Vallparadís o la Torre del Palau. Us parlem ara del projecte Participa amb el Cor, que busca cantants professionals i amateurs. L'objectiu és que els dies 25 i 26 d'abril del 2015 es representi al Teatre Principal Carmina Burana, del compositor alemany Karl Orff. Les obres de selecció es faran el 8 i 9 de novembre.
Així sona la primera cançó del Carmina Burana interpretada per una vintena de cantaires. A Terrassa es podran escoltar sobre l'escenari del Teatre Principal més de 500 veus a l'abril. De moment és un projecte que s'anomena Participar amb el Cor, on músics i cantants professionals i amateurs col·laboren sota el paraigua de l'Associació Terrassa Ciutat Coral i el suport de l'Ajuntament. La iniciativa s'acaba de presentar públicament perquè els seus impulsors volen que sigui un projecte coral, participatiu i de ciutat. De fet, es tracta de sumar esforços per assolir un objectiu comú. Pretén unir entitats i persones a tall individual a través de la música, de les veus. El Carmina Burana de Karl Orff requereix uns efectius difícilment assumibles per a un dels nostres cors. Per tant, aquesta proposta ofereix ampliar el repertori de les corals i possibilitar als cantaires l'accés a una obra de gran envergadura. Animar a la ciutadania, coral i no, a participar-hi, des del punt de vista de cantar, participar-hi des del punt de vista de gaudir d'aquesta gran obra de Karl Orff, que és Carmina Burana. Segons el nivell i l'edat de cada cantaire, es pot participar interpretant tot el repertori al 80 o al 50%. Tots els interessats tenen temps per inscriure's fins al 25 d'octubre i les proves de selecció es faran el 8 i 9 de novembre. Es començarà a assajar al gener. Els dies 25 i 26 d'abril de 2015 es representarà al Teatre Principal Carmina Burana. De la col·lecció completa de les cançons se n'han escollit 25. A més de l'orquestra i cors, intervenen tres solistes, soprano, baríton i contratenor, dos pianistes i grups de percussió. Es tracta de la primera edició d'un projecte participatiu de ciutat que els impulsors volen que tingui continuïtat. La Federació Catalana d'Entitats Corals difondrà la iniciativa entre els cantaires del Vallès i de tot el país. L'alcalde de Terrassa ha rebut aquest divendres a la tarda una delegació de la Junta Directiva del Centre Parroquial Santa Creu. El president de l'entitat, Joan Gómez, ha encapçalat la delegació que li ha presentat a l'alcalde els actes de celebració del 20è aniversari del Centre Parroquial Santa Creu. En total són 25 activitats programades i que es començaran a portar a terme a partir del 4 d'octubre, totes elles d'àmbit cultural, amb especial èmfasi en el teatre. La reunió s'ha fet a la seu d'alcaldia de l'Ajuntament i ha comptat també amb la presència d'Amadeu Aguado, regidor de Cultura. Fem ara una petita pausa per a la publicitat i tornem de seguida amb tota la informació esportiva del cap de setmana. Com sempre, amb Joan Gutiérrez. Fins ara. Rentem tot tipus de roba. Vestits, camises, vestits de núvia, de bateig... Tapetes, jocs de taula, jocs de llit, edredons de plomes, cobrellits, bànoves, cortines, catifes... Neteges tèxtils individuals i planxat de tot tipus de roba amb midó. Tintoreria Bugaderia E. Garnet. Pare Llaurador, 67. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil. Maxon, sigues tu mateix.
Bona nit. La Gara encapçala la divisió d'honor masculina d'hoquei herba després de la primera jornada. El conjunt del Pla del Bonaire va derrotar ahir el Holaceta per 5-1. Tot i la claredat del marcador, no va ser fins a la segona part quan l'equip de Patricio Kinnan va aconseguir superar el seu rival. El Club Egara s'ha col·locat líder de la divisió d'honor masculina d'hoquei després de golejar per 5-1 el Holaceta en la primera jornada de Lliga. Un partit marcat per la intensa pluja que ha caigut durant tot el diumenge i que s'ha suspès quan quedaven menys de 10 minuts perquè el camp estava negat d'aigua. Tot i això, els dos equips han donat per bo el resultat. El conjunt de Patricio Kinnan ha pogut aconseguir un resultat escandalós, però ha estat poc encertat en les jugades de penal córner. Fins a 6 n'ha llançat, però no ha aconseguit el gol. En canvi, l'equip basc, dirigit pel terrassenc Joan Fitó, ha tret profit del primer intent i ha fet el 0-1 als 7 minuts mitjançant José Basterra. L'Egara, però, ho ha seguit provant i en una bona jugada col·lectiva, Ramon Romeu ha fet l'empat en el segon quart. Amb aquest resultat injust, s'ha arribat al descans. A la represa, els ratllats han estat superiors i han sentenciat. Josep Ferrés, amb la col·laboració del porter, ha fet el 2-1 als 3 minuts. I dos més tard, Ramon Romeu, de penal, ha fet el tercer. De fet, l'Egara ha acabat traient profit d'aquest tipus de jugada i Pepe Romeu i Jordi Clapés han acabat fent el quart i el cinquè gol per al seu equip. Els àrbitres, minuts després, han donat per finalitzat el partit. Era importante empezar con una victoria de local. Bueno, esperábamos de que fuera así, ¿eh? No es que nos haya sorprendido, es un buen equipo, es joven, ¿sí? Que trabaja, está trabajando muy bien. Sabíamos que a la larga nosotros íbamos a romper porque somos un equipo superior. Ellos pecan un poco, es una virtud que sean muy jóvenes y nosotros al estar ya más en la categoría, más metidos y eso, bueno, sabíamos que a la larga con paciencia iba a llegar el resultado. L'Egara quan s'ha anat al descans amb la possiblement sorpresa d'un empat a 1 ha sortit amb tot el seu potencial, amb tota la seva intensitat que sempre té, és un equip molt intens, un equip molt vertical i no l'hem sabut defensar. S'ha acabat el partit amb un 5-1 que, bueno, que és totalment just i realment l'Egara és un dels candidats al títol. L'Egara visitarà el Polo la propera jornada. Els barcelonins han debutat amb victòria per 0-3 al camp del Sant Sebastián. Victòria de la Gara i també de l'Atlètic, en aquest cas per 3-2 davant del Júnior. I a més amb remuntada, la nota negativa d'aquesta primera jornada l'ha donada al Club Deportiu Terrassa, que ha perdut 4-0 al camp del Complutense. L'Atlètic ha debutat amb victòria a la Lliga, però ha hagut de suar de valent per emportar-se els dos punts en el seu enfrontament contra el Júnior, a qui ha derrotat per 3-2. Un gol de Jason Nails a 2 minuts per al final ha acabat capgirant el marcador. L'equip de Roger Pallarols ha començat adormit i no s'ha trobat còmode sobre un terreny de joc cada cop més pesat per l'aigua de la pluja. A més, Òscar García ha avançat als santcugatencs al final del primer quart. L'Atlètic pràcticament no ha arribat en perill a la porteria visitant fins al segon període, però li ha faltat encert a l'última passada, a la rematada i també en les jugades de penal. Cesc Mata ha aturat el llançat per Jordi Carrera. A la represa, Marc Voltó ha estat a punt d'empatar, però els àrbitres han assenyalat que la bola no havia traspassat la línia de gol i del possible 1-1 s'ha passat al 0-2. Ferran Saborit ha aprofitat una errada de la defensa groc i negre dins l'àrea per superar Marc Alzada. La remuntada local ha arribat en el darrer període. Dos penals transformats per Marc Sallés han equilibrat el partit i quan s'arribava al final del temps reglamentari, Jason Niles ha punxat una centrada al revés d'Iñaki Freixa per fer el gol de la victòria. Penso que l'equip ha fet un partit molt complet, no hi ha hagut color. Va ser cert que les nostres errades, que han sigut dues errades puntuals, ens han costat dos gols i el Júnior és un equip que evidentment és un equip que està lluitant per estar a la Final Four. Era absolutament injust el 0-2 i llavors a la segona, a l'últim quart, doncs, l'equip ha sortit molt enxufat. Jugant a casa, doncs, aquí sempre et dona un plus i aquest equip a més és un equip amb caràcter que ens mereixíem capgirar un partit així. Molt contents pel resultat i sobretot pel joc, que és la prioritat ara per preparar bé l'EAQ. La verdad que con malas sensaciones, porque bueno, la verdad que merecimos llevarnos algo de acá y hoy día nos vamos con las manos vacías. Y en el último cuarto, bueno, han tenido una muy buena efectividad en el penalti, han metido de 3, han metido 2 y se han metido en el partido. Tuvimos alguna contra, que también podríamos haber marcado el 3-0 o el 3-1 y lo hubiéramos liquidado, pero no fue así. Diumenge l'Atlètic visitarà el Club Deportiu Terrassa, que ha sumat la primera derrota en perdre 4-0 al camp del Complutense.
I a la divisió d'honor femenina, els dos equips terrassencs han debutat amb derrota. L'Atlètic ha perdut per 1-0 contra el vigent campió, el Club de Campo, mentre que el Club Egara ha caigut per 2-1 davant del Polo. El conjunt de Jordi Lastrue s'ha venjat de la derrota davant de les ratllades a la final del Campionat de Catalunya de fa ara mateix una setmana. La internacional Maria Gómez ha avançat les barcelonines als 10 minuts, però en el segon temps l'equip d'Adrian Locke ha empatat en un refús a la sortida d'un penal córner. La seva autora ha estat Maria Tos. També de penal córner, Jana Borushilo ha acabat donant el triomf al Polo quan quedaven 9 minuts pel final. Més coses, parlem de futbol. La selecció catalana amateur ha quedat eliminada de la Copa de les Regions UEFA, que va finalitzar dissabte a Moldàvia. El combinat català, amb el jugador del Terrassa, David Batanero, en l'11 titular, tenia suficient amb un empat en el darrer partit contra l'Eastern Region d'Irlanda del Nord per passar a la final d'aquesta competició. Al final, però, el conjunt de Toni Almendros ha acabat perdent per 0-1. Catalunya ha tingut clares ocasions, no només per guanyar, sinó per golejar, però no ha estat encertat de cara a porteria. En canvi, el davanter nord-irlandès Thompson ha fet l'únic gol del partit als 9 minuts. Tot i que la selecció catalana ha disposat de moltes oportunitats per equilibrar el partit, tant a la primera com a la segona meitat, no ha pogut superar el porter Nisson. Aumatell, Batanero i Pedro Bilbao han buscat sense fortuna el gol de la classificació. El 18 d'octubre comença una nova edició dels Jocs Esportius Escolars que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Serà el moment que molts joves posin en pràctica la formació que han rebut com a àrbitres de diferents disciplines esportives. Divendres, el Centre Cívic Valí Estranger va ser l'escenari d'aquest curs destinat a persones majors de 16 anys i que pretenen iniciar-se com a àrbitre de futbol, futbol sala, bàsquet, handbol o voleibol. Una trentena de joves s'han inscrit en aquest curs de formació que té un bloc teòric i un altre de pràctic per poder identificar les diferents situacions que es donen al llarg d'un partit. El curs, que acabarà el proper 4 d'octubre, està dividit en 4 sessions. En aquestes, els formadors ensenyaran als candidats d'àrbitre els recursos metodològics dins de l'esport, primers auxilis i també sessions pràctiques amb joc real. Doncs d'aquí dues setmanetes els més petits ja començaran a practicar esport escolar, diferents emplaçaments de la nostra ciutat, diferents equipaments. Veurem a nois i noies jugant a diferents disciplines esportives i no sé si més endavant s'animaran a ser àrbitres també. Laura. Molt bé, Joan, doncs ja ho anirem veient. Ho anirem veient demà més. En les properes setmanes. Fins demà. Vinga, gràcies. Adéu. Les esglésies de Sant Pere han estat escenari aquest dissabte al vespre del tret de sortida dels actes del tricentenari que organitza el Centre d'Estudis Històrics de Terrassa. La primera activitat ha estat un concert historiat del grup Organistrum Ensemble, en què s'han rememorat les melodies que es cantaven i ballaven a la Catalunya durant la Guerra de Successió. El grup Organistrum Ensemble va ser creat el 2003 i està especialitzat en la investigació i difusió de la música medieval, renaixentista i barroca. El concert va servir per presentar el seu espectacle Cançons i danses de Catalunya en temps de guerra, 1705-1714. Amb les imatges i la música d'aquest espectacle, les esglésies de Sant Pere acomiaden l'informatiu. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Fins demà. Molt bona nit.